Escolta, treballes per la policia, oi? Que has participat en cap tiroteig. Doncs, d'homes, és que es veu que la Satomi surt amb un company de la feina. Au, vinga, tens una cara de felicitat que és massa. Segur que és una joia d'home. La feina abans que l'amor. No has canviat gens ni mica. I els nois no paren de parlar de tu. Quina llàstima que et deixis perdre tantes oportunitats. Però, Mia, escolta, aquest és el teu planeta natal i només tornem per veure el doctor Tarzan. Hem de sortir al sector 3 ara mateix. Em penso que han sorgit problemes. Què dimonis és això? Au, vinga, aparta'm això de la cara! Escolteu, jo no l'havia vista mai, però estic convençuda que ens portarà problemes. Au, calla, no donis més la llauna, Akira. Eiji, promet-nos que no ens oblidaràs per més important que siguis. Farem una festa de disquet blau, però tothom de 21 botons amb vestits de gala. Lester, francament, no crec pas que faci gaire per tu un smoking blanc. Ets un golafre. Que no has menjat prou encara? Ja veuràs com et posaràs. Acosta el got. Maleït siga, és que em rebenta. Fa 4 dies el cap de la vila ens adulava i ens feia la gara-gara, implorant-nos que els protegíssim. Orthon, et deixo aquests per tu! Ja! Amaga l'espasa, de pressa! Què? De pressa! Quan esclata ja no té aturador, té una força incalculable! Vinga, amaga l'espasa! Generala, comprenc que admireu la força d'aquell bèstia, però és un inútil sense cervell. L'Emeraldes no ens atacarà. Crec que caldria evitar qualsevol decisió poc meditada. És l'únic mitjà que tenen 2 adversaris per mesurar el seu autèntic poder. No té gens d'importància el que sóc. He jurat fidelitat a sa majestat per a l'Urda. França ha preparat 5.000 milions de iens. Acompanyi'm, senyor Ryotsu. Doncs llavors, França ofereix el doble de terreny i com a extra jo li faré de serventa. I ja podem marxar, ens recollirà un helicòpter. Em penso que l'he despistat. No el veig enlloc. Oh! El semàfor! Oh, ostres, no sempre em passa el mateix. L'has d'agafar i llançar-la així! I llavors tornarà cap a tu, veus? Oh. Sempre abans d'un examen passava tants nervis que m'agafava mal de panxa i no podia estudiar bé. Però aquesta vegada, jugant amb en Shin-chan, no vaig tenir temps de posar-me nerviosa. Va, que et convé sortir a prendre una mica l'aire. Va. No ho sóc, caram, Hiroshi. No te'n recordes de mi, quina barra. I encara no te'n recordes? Sempre m'havies agradat molt, Hiroshi. Em vaig enamorar. Exacte. Per fi te n'adones, sí, sóc en Masahiko. Home, si han tornat per alguna cosa deu ser, no? No crec que hagin vingut a Viola, només. Entesos, no pateixi, en parlaré amb el cap de vendes. Però no sé si en traurem res, perquè és molt garrep, aquell. Va, que farem unes fotos de record. És que és el primer cotxe que venc tota sola. 53, ratlla 9. En canvi, la meva furgoneta té tota la carrosseria abunyegada. Quan tinc un accident, faig un cop de volant prodigiós per no ratllar l'altre vehicle. Jo em dic Marilyn i vull ser amigueta teva. Ets un nen molt bufó, Shinosuke. És fantàstic que sapigueu fer aquests dibuixos tan preciosos i tan plens d'energia. Jo ja no em puc fer de dibuixos com aquests. Nosaltres treballem en un nivell superior de consciència i posseïm poders sobrenaturals. Ja veig que em faràs poc servei, si no pots ni amb aquesta bèstia. Per què dimonis et penses que em refiaré de la promesa d'un monstre com tu? L'aparició del monstre significa que preparen la resurrecció. Si els privéssim d'algun element clau, la impediríem. Senyor Miroku! Senyor Miroku, tenia tantes ganes de veure'l. Estava tan trista i passava tanta gana que no parava de plorar. Al final, ahir a la nit em va passar una cosa que em feia molta por. Em va voler forçar. I des de llavors no he parat de pensar en ell ni un sol dia. Sabia que el tornaria a veure. Quan surti del bany podrà tastar el menjar que he fet, senyor Miroku. He preparat un sopar especial per vostè. Per les espases del cavaller hi ha un tema que us interessa. Som les espases del cavaller. El comandant ens ha fet venir. Mira que li he dit que truqués cada hora, però és que la Pris no té remei. Que el responsable és algú que ens coneix molt bé. Penseu en el que significa això. No et fa llàstima? És el pòster del teu primer concert en viu, oi? Sí, però no podíem pas violar la intimitat dels clients, oi? Has baixat una mica respecte a l'última avaluació. T'has d'entrenar més.